Des de la Diputació estem apostant per un turisme diferent. És aquell turisme que nosaltres en diem turisme identitari. Identitari vol dir simplement ficar en valor aquelles coses que tenim, no hem de descobrir res. A Lleida tenim suficientment potencials des de tots els punts de vista patrimonials, culturals, gastronòmics, identitaris, de costums, de tradicions, suficientment importants que ficar-les en valor són suficients per aportar aquella diferenciació.